Catalunya, terra de cants. Un concert que la Cobla Maricel de Sitges i el tenor Andreu Miret hem tingut la sort de portar arreu de Catalunya. Coneixerem gent catalana, dansers del món si no són. Brandem llança, espasa i escut, ara l'home l'ha vençut. Sospira la nit, a la bosc la riera clara, les branques del lledoner són fines i despullades. Fulla i ocell han fugit, però hi crema l'estelada. Que girons enamores i et portem sempre al cor. De color de rosa, color de claver, de pell satinada, de formosa mar, de rumorets d'ales de batec d'ocell, gràcia perfumada com un lliri blanc. Quan te diran la meva fi, plora per mi que per tu ploro, plora per mi més dolçament que amargament no és el teu plor. Ploraneta, dius, no me'n vaig sol jo. No la sents piular des del teu finestró, grisosament. No la sents, amor, quan fineix l'estiu. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remula, us veu més verdes que i la fulla colora. Vinyes verdes vora el mar. A l'ombra del garrofers, amb la festa tranquil·la, és bressol pel bon repòs del patró de l'ermita. Adéu, turons de Marsella, que se'n van els mariners, tot suspèn i sap la vela i gira un àngel fresc. Aquell pinar de la costa deu ser ple de cants d'ocell, si no sentim l'ocellades del romaní i l'orell. Quin goig de bon dematí seguir la darrera estrella. No hi ha lliri sense flor ni barco sense bandera. Amor, faré una passera damunt de la mar, la pena llisca lleugera
I ara el que volem és portar aquest espectacle, Catalunya Terra de Cants, a casa vostra. Hem iniciat el 2022 amb la presentació del disc. Ha estat un gran èxit. Sort l'hem pogut dur a gairebé totes les comarques catalanes, però volem seguir. Contemplant la terra i mar, unirem les nostres mans des del mar a l'Andorra, dies verdes del nord, donde l'altre que il·lumina el nostre pas, tot caminant vers l'horitzó. Un concert que combina les sardanes més tradicionals, les més populars, Per tu ploro, d'en Pep Ventura, Girona m'enamora, amb música de nova creació i també amb les cançons d'Eduard Toldrà, les més representatives del lied català. Està dirigit per Francesc Gregori i presentat per David Puertas. Catalunya Terra de Cants, ara també disponible a través del programa.cat.